Comencem l'última pràctica, l'última bona pràctica d'avui, amb el títol més curt, Fa per mi, a càrrec d'Eulàlia Ferrandis, tècnica del CNL de Sabadell. Eulàlia, com vulguis. Bon dia a tothom. Us hem preparat una activitat, després de tantes idees i tanta informació, doncs per què no una altra activitat. En aquest cas no parlarem només de llengua, sinó que parlarem d'altres aspectes a l'entorn de la música, per tant, de relaxament, de respiració, d'emocions, d'entrar en contacte amb nosaltres mateixos. En primer lloc, us volem, i esperem que la tecnologia ens hi ajudi, perquè us hem anat incloent alguns vídeos i alguns àudios, esperem que tot funcioni. En primer lloc, us ensenyarem el resultat del taller. Ens ha semblat que era interessant de fer-ho. Vam fer una actuació en ocasió del desè aniversari del voluntariat lingüístic a Sabadell. Per tant, era una actuació amb un grau de formalitat important. Aquí el teniu. Aquí ja sentiu el clàssic dels clàssics, Sau, el primer que algun alumne ens ha suggerit. També parlaré, però de moment us ensenyem. No, no, clar. Aquí un canvi de ritme, camins de sopa de cabra, ja els reconeixeu. Molt difícil per elles, dic elles perquè també teníem un xicot, ja us ho explicaré què va passar amb ell. D'encabir les frases amb aquests rimes no és fàcil, persones que no han cantat mai, i quan fèiem la difusió ho explicàvem clarament, no cal tenir cap noció de música, i aquesta doncs vam haver de treballar bastant. El guitarrista és una persona que va col·laborar còmplicament amb nosaltres en els últims moments, també ja ho anirem comentant tot, i és el líder de Tancat per Defunció, no sé si coneixeu el grup, ara està tornant a activar-se, i ens va ajudar moltíssim, perquè imagineu-vos, sense acompanyament, de cantar, terrible. I aquí l'última, el públic ja estava animant-nos, es va posar a picar de mans i nosaltres també, és clar. Una cançó alegre, optimista, que és el que ens interessava. Això ho hem tingut en compte al llarg de tot el procés. I bé, ja ho veieu, Teníem uns cors i tot aquí a la dreta. Un acompanyament. Bé. Molt bé, de moment ha funcionat, el primer ha funcionat. Aprendre llengua cantant, aquest és el lema que ens ha unit, que ens va unir, perquè clar, de fet hem de parlar ja en passat. Vam acabar el mes de maig, aquesta activitat la vam portar a terme al llarg de 4 mesos, de gener a finals de maig, i és el que ens va unir a totes les persones integrants d'aquest grup. Nosaltres pensem que sí que es pot aprendre llengua cantant, i ara us ho explicarem. Us parlarem sobre els objectius de l'activitat, els antecedents, d'on va sortir, com va començar tot plegat, què vol dir cantar i què remou i què afecta la veu com a instrument, quins avantatges ens suposa a nivell personal també. Com fèiem les sessions, que tenien tres parts ben diferenciades,
i amb quins criteris vam triar el repertori. Després també comentarem quatre qüestions tècniques per si algú s'anima a fer també aquesta activitat, per què no? Doncs us donem unes quantes pistes com ho vam fer. Els objectius eren molt clars, oferir una activitat nova, ben diferent, que servís per relacionar-se als alumnes de diferents grups i de diferents nivells, de diferents graus. I d'entrada nosaltres pensàvem que també s'hi apuntaria aprenents i voluntaris. Bé, s'hi va apuntar una parella, ja, si de cas potser ho comentaré si hi ha temps. I sobretot oferir un marc de relació, perquè això pensem, clar, jo ara faig habitualment i bàsicament cursos de català, nivell bàsic i sessions inicials, i per tant oferir aquests marcs pensem que és, jo com a professora penso que és molt interessant que els alumnes es coneguin entre ells i es puguin relacionar. On va començar tot això? Va començar amb un bloc de sessions inicials que vam fer a Sabadell, en un barri perifèric, a Campoiganer, és un barri on ja predomina la població d'una banda gitana, que ja hi és de fa molts anys, ja s'hi va instal·lar fa molts anys, juntament amb la immigració dels anys 60 i 70. Ara s'hi ha afegit, ha anat marxant la immigració anterior i s'hi ha afegit doncs, la població magribina, africana i llatina. Aleshores, aquesta associació Nerus en Àfrica és una associació bastant activa, que fa activitats un parell de cops a l'any al barri, en projecció externa i participa a tot el barri, i ens van demanar un bloc de sessions inicials. Què passava? Les mares, les noies, eren bàsicament noies, també hi havia un noi que és el mateix que després ens va continuar el grup de música. Aleshores, aquestes noies no coneixien, no sabien l'àrab estàndard, no sabien l'espanyol, acabava de sortir casualment l'aprendre català des de la MASIC, i aleshores amb l'Abdala, que és el líder d'aquesta associació, i jo vam fer aquestes sessions, aleshores amb molta teatralitat, les seves traduccions, la pissarra, els dibuixos, etcètera, etcètera, doncs no vam fer servir en aquest cas la xerrameca, que és el que utilitzem habitualment els grups de sessions inicials, en aquest cas era un cas diferent, vam provar aquesta experiència nova. Un dia, espontàniament, se'm va acudir de proposar-los una cançó infantil perquè què tenien en comú totes elles eren mares joves que no es mouen gaire pel barri, no surten gaire de casa, però sí que van a l'escola, tenen nens, tenien 3, 4 fins i tot fills petits, i va tenir molt èxit, no estan acostumades a cantar. També és veritat que la població magribina potser es mou més còmodament amb el ritme que amb la melodia, això també és cert, ho vam notar, però bé, va tenir molt d'èxit. Bé, vam acabar les sessions i ho vam deixar-ho aquí. El següent, vam organitzar, ho fem habitualment al centre de Sabadell, blocs de sessions inicials per les AMPA. Casualment vam fer dos grups i un era al mateix barri. Al mateix barri hi ha un parell d'escoles i una doncs, té, posàvem aquí, un 80% d'alumnat d'origen marroquí, subsaharià, i un 20% d'origen llatinoamericà. Aquí ja m'he vist l'experiència positiva, ja vam anar molt per feina, vam parlar amb l'equip directiu, la responsable de l'aula d'acollida, i perquè em posessin en contacte amb el professor de música. Vam veure en quins cursos hi havia els fills de les alumnes nostres i quines cançons els estava ensenyant el professor de música, i ja està, i vam tenir-ho fet això. No ho he dit abans, però disculpeu que els vídeos són super casolans, vull dir, més que casolans, si haguéssim sabut que els havíem de presentar aquí, doncs potser, bueno, segur, ho hauríem fet d'una altra manera. Aleshores, aquí teniu una mostra, vam acabar aquestes sessions inicials en aquesta escola i al cap de pocs dies hi havia Sant Jordi, ens van demanar, home, jornada de portes obertes, per què no veniu a cantar? I bé, vaig comentar-ho amb les mares, amb les noies, també hi havia nois, i suposo que ja us ho imagineu, que van posar algunes dificultats, perquè és clar, la seva cultura no els permet que les mirin, ni depèn de qui, en fi, ja ho sabeu, però finalment es van animar i van venir.
Feia un temps horrorós, estava a punt de ploure, feia vent, amb el soroll ambiental i tot. Ara us posaré el vídeo i veureu que va ser terrible. Imagineu-vos amb tot aquest soroll al pati, eh? Contentes per això, eh? Veieu aquí? Aquí ja ens vam atrevir a fer un cànon. Jo mateixa que no veig. Bé, i el Jan Petit, que també els va agradar molt. I jo ballant el Jan Petit, esclar. Bé, molt bé. Com que som lingüistes, també hem de mirar què diu el diccionari, eh? Les entrades del diccionari. En aquest cas és el de la llengua catalana, eh? I vam, aquí teniu unes quantes locucions i frases fetes amb el verb cantar. Ja veieu, cantar les veritats a algú, retreure-li les malifetes, fer pudor, tofejar, li canta l'alè. Resulta malament una cosa, eh? Desdir d'una altra. Aquella festa va cantar bastant, un moble així al menjador canta. I cançó, en aquest cas, del diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans. Eh? Cosa que es repeteix excessivament, sempre surt amb aquesta cançó, la cançó de l'enfadós. O sigui, què significa cantar? La veu com a instrument, diem aquí, és el més antic i més usat, perquè arribem a aquest món i el que fem primer és plorar, cridar, després aprenem, gràcies, a parlar i finalment a cantar. De tota manera, tot això, clar, ve molt d'antic, perquè clar, l'infant quan és al ventre de la mare ja sent els batecs del cor i per tant ja comença a tenir nocions de ritme, eh? Ja comença a tenir nocions de ritme, de tal manera que quan neix ja comença a discriminar i sap discriminar, té la capacitat de discriminar melodies, timbres i ritmes. I per això les mares doncs, canten en els infants petitets cançons de bressol i els donen, per això els donen tota aquesta tranquil·litat, perquè els evoca temps passats. És una activitat molt cohesionadora i fomenta el treball cooperatiu, clar, això és una activitat grupal, eh? Tothom es necessita, tothom és necessari, imprescindible, sàpiguen o no sàpiguen cantar, això és molt important. Eh? Aleshores, què ens permet? D'una banda, ens permet doncs, millores i relaxaments posturals, de relaxació i de respiració, ens permet connectar amb els nostres sentiments i amb les nostres emocions i lingüístics, eh? Amplia el vocabulari i ens ajuda a pronunciar millor perquè repetim i repetim i repetim estructures, però d'una manera divertida que no sembla que repetim. Per tant, ens ajuda a articular també, eh? Ens articular el missatge d'una manera adequada. El treball corporal i vocal, fem uns estiraments i ara aquí estava tot carregat, però me'n vaig un moment. A veure si tot funciona bé. Esperem que sí. Amb el Joan anava bé. Ui. Que aquí per treure les tensions del dia, eh? Un dia carregat. Per cantar s'ha de tenir tota la part superior del cos ben lliure, ben relaxada. Buscant espai. Que no cal dir que això... Vídeo casolà, ja ho hem dit. Després,
Llàstima d'aquests segons, oi? Potser no carregarà aquest, doncs. Ah, sí, ja els tenim aquí, eh? Que això, tu diràs. Fantàstic. Aquí ja comencem, aquí fins ara hem preparat la part de... Ui, que estic... Què dius ara? Aquí comencem a fer vocalitzacions. Ja tanquem aquesta. I aquí un treball de respiració, per ensenyar a treure l'aire gradualment, per poder dir tota la frase amb el ritme necessari. Necessitem poder controlar l'aixeta, diríem, l'aixeta de l'aire, i per tant, doncs, algunes tècniques per l'ampliació de... Bé, on me n'he anat jo ara? Ui, no. Perdó. He tancat? No m'ho diguis. Ho he tancat. Bé, ja ho heu vist, això. Som-hi. Treball musical. Treball musical, fèiem l'anàlisi melòdica de les frases musicals, detectàvem les dificultats i les fragmentàvem en frases que es poguessin reproduir i repetir fàcilment. Vam treballar el ritme, el tempo i l'afinació, les tres habilitats. El lingüístic, el que dedicàvem més estona, naturalment, perquè de fet és la feina que havíem de fer. Vam treballar aspectes fonètics. Ja veieu que les dificultats són les clàssiques i les típiques d'aquests nivells, la R final, S sonora o si és oberta, la neutra. Lèxic, una part molt important de la sessió ja s'anava a explicar paraules noves, perquè predominaven els alumnes de bàsic 2. Quan vam començar eren de bàsic 2, quan vam acabar ja eren de bàsic 3. Era el grup més nombrós i per tant havíem de dedicar una bona estona. I la sintàctica també, per utilitzar bé els pronoms. Com ho fèiem? Primer llegíem, els alumnes llegien el text entre tots, cadascú qui volia, una estrofa. Fèiem el que us comentàvem, miràvem quines paraules desconeixien i on explicava el significat i explicàvem també el missatge de la cançó per motivar-los, per saber una mica quin to havien d'agafar, si alegre, content, trist o melancòlic o el que sigui. Repetíem i repetíem les paraules. Per exemple, aquí us he posat un exemple de frase difícil d'articular per la dificultat. Nen xisclant olor de pixum de gat, veïnes que un cop has passat et critiquen, que és del Bon dia dels pets. Aquesta ens va costar moltíssim, com també alguna dels camins. La repetíem individualment i en grup, i després ja cantàvem la cançó, ja fèiem el treball musical. Un cop al lingüístic ja anàvem ajuntant per estrofes, dos grups per anar variant una miqueta. Cantàvem la cançó de capo, decidíem si ens agradava o no, els agradava, vaja, o no, i la incorporàvem o no al repertori, i recuperàvem algunes de la sessió anterior perquè no es refredessin, perquè les tinguéssim a punt. Com vam triar el repertori? Doncs que fossin cançons accessibles des del punt de vista lingüístic. Hi ha cançons molt xules, però que són molt difícils lingüísticament, i a l'inrevés, rítmicament, també n'hi ha algunes que són molt, molt difícils. Per tant, vam mirar d'aconseguir un equilibri, i veieu que ens van sortir clàssics dels clàssics. Que fos una melodia fàcil de cantar, en aquest sentit diem enganxosa, perquè és fàcil de cantar, d'interpretar, i que el tema fos optimista també, això també. Ja veieu quines hi ha per aquí. Vam veure el Consell de la Llibertat, que encara n'hi havia bastantes d'aquestes, vam estar contents. Com hem fet tot això? Vam elaborar la tria de cançons, una bàsica per començar a treballar, almenys per poder-los començar a ensenyar algunes cançons.
Implicar un músic acompanyant, això cal dir que fer aquest treball sense l'acompanyament del piano és molt difícil, és pràcticament bé, impossible, no, perquè vam fer-ho, però és molt difícil. Vull dir que fer una activitat d'aquesta mena amb èxit has de tenir un acompanyament, per fer tot el treball musical. Buscar un local d'assaig, un dia i una hora d'assaig, bé, mirar quines, això que comentàvem, la dificultat de les cançons, i enregistrar les cançons, perquè clar, com que no teníem acompanyant, vam treballar amb YouTube, o sigui que imagineu-vos treballar amb YouTube. Té la seva dificultat perquè a més els grups que vam triar són d'homes, i clar, transportar a to de dona, doncs és, bé, és difícil, eh? Havíem de modificar els tons, etc, etc, o sigui, amb bastanta feineta. Com vam vendre-ho o vam fer la difusió a les aules? Vam fer un grup, un full pels professors en primer lloc, de tots els bàsics i elementals. Bàsics i elementals, sí, sí, ja vaig acabant, i vam anar a explicar doncs el projecte, s'hi van apuntar moltíssima gent d'entrada. També cal dir que va haver-hi una inscripció potser compulsiva, diria jo, perquè després, quan vam veure que realment havien de tenir un compromís, una assistència, una regularitat, etc, etc, això és molt important. En una activitat grupal com aquesta no pots deixar el grup penjat, i per tant, doncs, i a més ja ho sabeu, que els bàsics, doncs, hi ha canvis de domicili, incidències laborals vàries, etc, etc. Vam buscar un local ben comunicat, s'ha de buscar un local ben comunicat, que sigui, clar, Sabell és molt gran, i aleshores doncs, ho havíem de tenir en compte. Un horari també adequat, que no sigui el mateix on fem tots els cursos bàsics i elementals, perquè si no, no hauríem tingut clientela. L'acompanyament, ja ho he dit, és molt important. Recursos, doncs, en aquest cas nosaltres vam necessitar pissarres, cadires, el projector i el portàtil, perquè treballàvem amb YouTube, i wifi no en teníem, o sigui que abans havíem de passar els YouTube en format que no era per internet. Vam anar a oferir-ho a les aules, els professors els van passar un document explicant doncs totes les fases, el calendari, tota l'activitat, com ho havien de fer, perquè estiguessin ben al cas, i els alumnes els vam fer un grup incitant-los, qui canta els seus mals espanta, anant donant arguments, sabràs què diuen les lletres dels teus cantants preferits, aprendràs i cantaràs les melodies i coneixeràs gent com tu. Aquest era el punt també interessant i que semblava adequat. Vam fer una graella per tots els, bé, perquè s'hi apuntessin, i bé, ja està. Comentar veure que us bé, els resultats d'entrada, doncs va ser un grup, van quedar 15 persones. Vam valorar el treball lingüístic i després vam fer una sessió de valoració amb elles. Tornarem a començar el mes de gener, però abans hem de fer tota la campanya a les aules, de difusió a les aules. Ahir me'n vaig trobar una per Sabadell, al centre, ja ho demana, diu que hi ha molta gent interessada, o sigui que hem de tirar endavant. I lingüísticament, que és el que interessa, fonèticament us haig de dir que no, que repeteixen els mateixos errors. Sí, és així, com els d'afinació també, vull dir que hi ha molta, ja ho heu vist, i clar, el vocabulari sí, i les estructures també, molt més assimilades. Vull dir que s'ha fet un treball de fluïdesa, vull dir, s'ha aconseguit una fluïdesa, un treball de fluïdesa verbal interessant i divertida, perquè doncs, ja ho veieu, el cantar ens uneix, la música ens uneix, i hi havia gent de totes les procedències, de tots els nivells, i bé, doncs això ja està. Gràcies. Si voleu fer alguna pregunta... No tinc cap dubte que els ponents m'acabaran odiant, però tinc la ingrata tasca d'anar retallant el temps. Però ara tenim uns minuts per fer alguna pregunta o per poder ampliar alguna explicació que potser no has tingut temps d'ampliar. L'hemisferi dret s'ha activat, molt bé, i per tant hi ha una pregunta allà. No sé si mentrestant hi ha alguna altra... Sí. Hola, bon dia. Jo sóc del centre de Tarragona,
del Centre de Normalització Lingüística, esclar. A veure, un parell de preguntes. M'ha semblat que al final, el resultat final, el grup de cantaires era entre unes 15 i 20 persones, més o menys? Sí, sí. I la pregunta era, en principi, de la gent que s'hi va apuntar al començament i al final acaba quedar, doncs quina diferència hi ha? I l'altra m'ha semblat entendre que vau estar 4 mesos assajant, pot ser? Sí, sí. I l'assaig era... Quan assajàveu? La freqüència d'assaig era un cop a la setmana, potser? Sí. Un moment, que no sé si hi ha alguna altra pregunta. Ja està, ja està. Hi ha alguna altra pregunta? No? Repeteix. Repeteix-me la primera. La primera era... No, que de la gent que inicialment s'hi va apuntar, quanta gent era i la que va quedar, o sigui, els cantaires finals, diríem. Sí, ja ho he dit, que s'hi van apuntar compulsivament perquè del dia que es van apuntar al dia que van venir ja n'havien perdut més de 2/3 parts, per això he utilitzat aquesta paraula. Després dels que s'hi van apuntar es van mantenir, excepte un parell de persones que van haver de deixar-ho. Un era aquest noi, que ja el teníem a les sessions inicials, no torno a explicar-ho, però era un noi que ho va deixar perquè només era ell, només havia quedat ell. I lamentant-ho moltíssim, i a més me'l vaig trobar la setmana passada, que ja està fent un lamentar-lo, vol tornar a venir, però va quedar només ell i va dir, mira, me'n vaig. Vol dir que van haver-hi 2 abandonaments al llarg de les sessions. I després, pel que fa al temps, era un dia a una hora a la setmana, al vespre, de 7 a 8 del vespre. En el moment que van fer la valoració, que vam fer la valoració conjuntament, van demanar 1 hora i mitja, perquè de fet fèiem al final els últims dies, ja quan ja hi havia la pressió del concert, doncs ja fèiem una miqueta més. No, vull dir que el trobàvem massa curta, la sessió. Molt bé. Ah, hi ha una altra pregunta? Sí. No, que em ha semblat que tu portaves l'assaig, no? Sí. No, la pregunta és que nosaltres al Centre de Tarragona ens hem plantejat fer una cosa semblant. Tu quants assajos creus que són necessaris per produir un resultat final digne, com és el que hem vist al primer vídeo? És que depèn del grup. Jo, per exemple, tenia 2 persones molt grans i el dia que vam fer el sopar, que ja havíem fet l'actuació i tot, ens vam trobar per sopar, em va dir, jo vaig preguntar si volien continuar, tothom va dir que sí, i ella, a part, em va dir, és que jo no ho sé, perquè jo ho faig molt malament. Teníem 2 persones que tenia moltes dificultats. Clar, penseu, no n'he parlat, però el treball de memorització és prodigiós, vull dir que imagineu la feina que hi ha. Intentàvem que al llarg dels assajos deixessin anar el paper, els papers perquè estiguessin més connectats i entreguessin més i estiguessin més còmodes i més expressius, però fins a l'últim dia amb el paper. Hi ha un treball de memòria molt important. Aleshores, depèn de les persones que tinguis. Com que nosaltres vam dir de seguida que no s'havia de tenir cap mena de coneixement, sinó que era aquest entorn, aquest espai d'intercanvi, doncs depèn. Nosaltres vam estar això 4 mesos amb la Setmana Santa pel mig, doncs deuen ser, no recordo, potser 13 o 14 trobades. Molt bé, doncs em sembla que ja no hi ha més preguntes. Moltes gràcies, Eulàlia. I avui tanquem aquí la primera part de les jornades. La reprenem divendres a les 9. Moltes gràcies.